El primer que volia dir és que estic molt content de ser aquí amb vosaltres, amb els amics amazics, amics personals en molts casos, i m'ha permès de retrobar amics que feia temps que no ens vèiem del poble amazic de Roses i d'altres llocs, però amics també com a poble. Jo crec que la història dels catalans i la història dels amazics té molts punts en comú. Ara té tants punts en comú que hi ha una pila de milers d'amazics que viuen a Catalunya i que són amazics i catalans al mateix temps, però també té moltes coses en comú perquè tant vosaltres com el conjunt dels catalans, com aquest nosaltres que som tots, hem lluitat per una causa molt justa, per una causa molt noble. I és que la llengua de la gent, la llengua que pertany a les persones, la llengua que has après dels teus pares, dels teus avis i que vols ensenyar als teus fills, forma part de tu mateix. I és una cosa bona per les llengües. I és una cosa bona que no es perdin llengües. I és una cosa bona que totes les llengües siguin tractades amb respecte i amb igualtat. Perquè és molt positiu saber castellà o saber àrab, però és igual de positiu, igual de creatiu, igual d'enriquidor per la persona, conèixer i parlar el català i l'amazic. Per això nosaltres defensem un món on les 50.000 llengües que hi pugui haver-hi, perdó, no són tantes, les 5.000 llengües que hi ha, totes puguin perviure. Un món en què ens puguem trobar i conviure totes aquestes llengües amb igualtat. Quan es perd una llengua, els humans ens fem més pobres. Quan un nen desconeix la llengua dels seus pares o dels seus avis i l'oblida, aquell nen també es fa més pobre. Per tant, nosaltres reivindiquem i defensem que les 250 llengües que hi ha a Catalunya, la tercera d'elles, per cert, l'amazic, després del català i del castellà, totes elles es puguin mantenir i la gent les pugui aprendre. De la mateixa manera que defensem que en tinguem una per compartir, que en tinguem una per tenir tots les mateixes oportunitats al mercat del treball, que en tinguem una per poder conviure, que sigui la llengua catalana a Catalunya i l'amazic a la Tamasca. Gràcies, homes lliures i nobles del poble amazic, per ser avui a Catalunya amb nosaltres defensant la vostra lluita, que és també la nostra. Una lluita per la llibertat, una lluita contra el colonialisme, com va fer el Decrim als anys 20, que va crear la República del Rif, que va durar poc temps, però allà va deixar la petjada, una República del Rif. Ara, amazics de Catalunya, que vàreu fer la República del Rif, sou convidats també a fer la República de Catalunya. Gràcies, bon any nou, visca Catalunya i atendet Tamasca.